activitats, tres de fet activitats que s'estan duent al Museu Bíblic Tarraconense, però que intervenen diferents institucions. Els museus diocesans, l'Arxiu Històric Arxiu Diocesà, la Biblioteca Pública del Seminari, a la Universitat Carlos III de Madrid, el Pontificio Instituto de Arqueología Cristiana de Roma i l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica. L'altre dia vam fer la inauguració d'aquesta exposició que teniu oberta fins al dia 3 de juny. És a dir, tot i que és una activitat que l'organitzem des de la tarda Coviva, ens semblava que l'exposició valia la pena per llongar-la fins al dia 3, on descobrireu un personatge molt important, no? Un personatge que, si d'alguna forma Serra i Vilaró, comentàvem els que estàvem l'altre dia, va ajudar al descobriment de la necròpolis, el doctor Pere Batllugue, sense cap mena de dubte, la va salvaguardar en el moment doncs, més conflictiu dels bombardejos de l'aviació feixista en la guerra del 36. No? Per tant, aquests dos eclesiàstics han jugat un paper molt important i comentàvem que no es tractava de reivindicar una figura que ja estava prou reivindicada, però sí que és veritat que fa dècades havia quedat relegada, no?, a un pla quasi d'ignorància que valia la pena fer recuperar, en especial per les generacions més joves. A més d'un gran arqueòleg d'arqueologia cristiana formada en el Pontificio Instituto de Arqueología Cristiana de Roma, és dels primers alumnes, d'allà surten personatges insignes com Josep Budiol, el propi Serra i Vilaró, Junyent, Pere Batlle, serà d'aquesta generació un dels més joves, però serà una riquesa realment per Tarragona. Anys després ell serà un dels directors del Museu Diocesà i per tant un dels grans responsables de que aquesta anella, no?, que lliga el patrimoni romano-cristià, el patrimoni també medieval, que també modern i contemporani, doncs un luxe per la nostra ciutat. I aleshores hi ha una exposició que està habilitada en la sala de Montpaleu Cristià, tenim aquesta gran possibilitat, i l'altra que està a la segona planta, les pintures de Peralta, pintures del segon gòtic lineal, que van ser recuperades l'any 48 per Budiol, i ell, Budiol, el nebot, que ja estava doncs, molt acostumat a això de l'estrat, arrencar aquestes pintures que estaven a l'església de Peralta. Això està al costat de Renau. La Guerra Civil havia deixat molt malmès aquesta església i perillava. Clar, pintures del segon estil, entorn al segon quart del segle XIV, conservem, però pintures murals no tantes. Ara, recentment, vam procedir a la seva restauració i ens semblava molt interessant que aquesta, que és una de les grans intervencions, ara ja no com a arqueòleg, sinó com a museòleg del doctor Pere Batlle, també les poguéssiu veure, que és unes vitrines que hi ha algunes publicacions i que les hem retirat donant la gran quantitat de gent que heu vingut i que a més ens ho donarà molt, no? Donar també la benvinguda als directors, al Magí Seritjol, el director del Festival Romà de Tarraconense, amb el que doncs, organitzem totes aquestes activitats. La segona, ja sabeu que va ser una conferència que vam donar aquí de la doctora Chiara Checalupo, que ens va aproximar als orígens de l'arqueologia. Tenim la visita a les intervencions arqueològiques que estem duent a terme a la Catedral de Tarragona. El que passa que per qüestions on està ubicada aquestes excavacions són molt reduïdes per poder visitar. A hores d'ara estan totes ocupades absolutament. I són 7 passes de 15 persones cadascuna. No patiu pena perquè anirem organitzant al llarg de tot l'any, sí, aquestes visites. Ja ho anirem a arreglar perquè tothom pugui passar. Hem de ser també cautes en la forma doncs, de canalitzar aquestes visites. Aquesta és l'altra. I la tercera, que la deixava parar, doncs és el meu amic i col·lega, el doctor Josep Maria Macias Soler. Ell és investigador de l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica. Formem part d'un mateix equip, que durant molts anys, com ell us explicarà, ha anat excavant doncs, en aquest gran jaciment, de vegades com invisible, que està entre les instal·lacions del Museu Bíblic, del Museu Diocesà, el tenim al Col·legi d'Arquitectes, però és un gran jaciment de tota la península Ibèrica. Aleshores pensàvem que era molt interessant poder-vos oferir
una visió sobre el que aquestes excavacions estan aportant, possiblement més a nivell d'inferències que de dades, aquesta arqueologia tan important, no? Que ja alguns preludis d'aquestes conclusions i d'aquestes coses les van prendre a Santa Tecla la Vella. Sou també un públic molt renovat el que ho ha arribat ara. El Josep Maria jo crec que és un dels grans arqueòlegs que tenim a Catalunya, de vegades bueno, són arqueòlegs que estan a casa nostra i que sovint no sé si els valorem suficientment, però a més de treballar doncs, a nivell de projecte aquí en el recinte de Cultura Imperial, doncs ell també desenvolupa una tasca molt important en un jaciment sorprenent que és el de Ribarroja de Túria. Hi ha tota una ciutadella fabulosa, emmurallada, que presenta molts enigmes. Si allò va ser doncs, el desenvolupament dels visigots, els bizantins, ells estan treballant molt amb tot l'equip de València per intentar recuperar aquest patrimoni, museitzar-lo, i a mi em dona la impressió que és un luxe tenir també persones d'aquest tipus. Un arqueòleg, un altre arqueòleg, per tant, no som sospitosos de que els elogis no venen per amistat, sinó per una realitat. Bé, és una conferència doncs, que ell en nom de l'equip brinda una persona, penso que ell ens pot aportar moltes coses, desenvoluparà primer el discurs i tindrem una estona per poder compartir les vostres preguntes. Jo us agraeixo molt de cor que hàgiu vingut aquí, a l'organització de la Tarracoviva, que avui els tenim per aquí dalt, la confiança que ens brinden, en què nosaltres puguem aportar aquesta part de, doncs, més acadèmica, potser més arqueològica, més museogràfica, però bé, tenir també la Tarracoviva en l'Acròpoli, com la tenim a la Necròpolis, penso que obre el diafragma de totes les percepcions que tenim de la cultura romana. Doncs dono la paraula a Josep Maria Massina. Bona tarda, bona vista. Gràcies per venir. Anirem pujant i baixant perquè m'he quedat sense piles. La idea és oferir una perspectiva del que porta el projecte de la catedral en això que coneixem com l'arqueologia cristiana. No? Una arqueologia que podem qualificar en inicis que té com a objectiu donar continuïtat al que també coneixem com a arqueologia bíblica i després busca les traces de la formació i extensió del cristianisme fins al segle VII o al segle VIII, però que en arreu també, se sent millor així, en arreu també és arqueologia romana, també és arqueologia visigoda. Al final no hem de confondre el que és l'espai ideològic amb l'espai històric, no? Per tant és una igualtat total. Començo aquesta xerrada amb Sencelles. I per què Sencelles? En aquest viatge de l'arqueologia cristiana, Sencelles va ser el primer indret on es va parlar d'una catedral cristiana, l'església bizantinista, en el moment en què es descobreix accidentalment el mosaic de la cúpula, les primeres teories, Josep Oriol, Hernán de Sanahuja, Domènec Montaner, apunten en aquest sentit. Senzillament aquest viatge reflecteix el, com hem anat aprenent en la identificació dels espais propis de l'arqueologia cristiana. Després, ja als anys 20, apareix relacionat també amb la construcció de la Tabacalera, la gran necròpolis, la basílica en torn de Sant Fructuós, i també es comença a parlar de que allò podia ser el gran centre episcopal de la Tarragona cristiana. El que li ha passat a l'arqueologia cristiana de Tarragona és com també li ha passat a l'arqueologia medieval. Estem en una ciutat amb un context de romanitis, i altres disciplines o altres reforços de l'arqueologia han tingut un viatge més complex en aquest procés de crear-se el seu espai. Després d'aquesta experiència, una altra de les realitats que trobem és que l'arqueologia cristiana, que en part pivota entorn de l'art cristià molt cenyit a l'expressivitat funerària, és bàsicament un espai d'expressió en el suburbi, a la zona de la necròpolis. Heu d'entendre com talment les catacombes de Sant Calixte, les tombes del Papa, les papes a Roma, que els primers bisbes de Tarragona volen enterrar-se a prop de les despulles de Sant Fructuós, que els personatges més importants de l'administració imperial, també de l'òrbita cristiana, recordeu l'edicte de tolerància del 313 i l'edicte d'oficialitat del 380, a partir del qual l'imperi romà és un imperi cristià,
doncs tenim la tomba de Primiquerius Domesticorum Leocadius, que és un càrrec de l'administració imperial que també s'enterra a la necròpolis. Per tant, l'espai d'expressivitat d'aquest món cristià és marcadament funerari, marcadament martirial. El 1948, en les excavacions cofinançades per la Fundació Braia, apareix un altre complex cristià, la Basílica de l'Arena de l'Amfiteatre, i això dona peu ja a un desenvolupament interpretatiu relacionat també amb el document de l'Oracional de Verona, aquest document litúrgic que ja es coneix del segle XVIII, que el pare Frode, en la seva Espanya Sagrada, posa en boca de tothom, i a partir del qual les esglésies que s'esmenten en aquest document, Sant Pere, Sant Fructuós, Santa Jerusalem, comença a donar peu a tota una recerca, a tota una interpretació de quins eren els centres de culte cristià a la Tarragona de finals de l'imperi i de l'etapa visigoda. L'altra troballa significativa és l'església de Sant Pere, a la plaça d'en Rovellà, just davant de l'Incar, començament dels anys 70, excavada per un museu arqueològico, que dona lloc també a tota una reflexió, a tota una recerca, que bàsicament era clarificada en els anys 90 del segle passat, en una interpretació de la documentació escrita del Cartorall de Poblet, on s'identifica aquesta església com l'església que apareix esmentada a començaments del segle VIII sota l'advocació de Sant Pere. Hi ha una teoria difícil de comprovar que realment aquesta església és el procés de catolització d'una antiga església arriana. No? En aquests segles, fins que el món visigot no adopta el cristianisme, en algunes ciutats tenia una dualitat de catolicisme d'arrianisme. Aquesta és una teoria difícil de recordar. Aquesta església conserva les arcades, més les terceres o quartes arcades més ben conservades de tota la península hispànica. És una de les esglésies que en aquests moments s'està estudiant fruit de la remodelació d'un habitatge privat sense suport institucional i és el jaciment eclesiàstic més significatiu i més innovador dels darrers anys. Està publicat i estudiat i forma part d'aquest patrimoni eclesiàstic que tant li costa obrir-se espai en el món de la història antiga de la ciutat. L'altra gran troballa en un antic camp de Vallaners, que em sembla que ara s'ha de jutjar el tema de l'especulació urbanística, és la Basílica de Doski o la part central. També aquesta basílica forma part del nostre patrimoni, no entra en la discussió de quina era, de quina església va ser, perquè és una basílica clarament funerària, però conforma el que seria el gran barri cristià al voltant del culte martirial a Sant Fructuós. La basílica de la Tabacalera, de Francolí, que és aquest epicentre que tenim fora de la ciutat. Heu d'entendre, fonamentalment, que la llei romana es manté. Està prohibit enterrar-se dintre de les ciutats per aquelles casualitats de la vida. El martiri de Sant Fructuós i els seus diaques, que es desenvolupava l'amfiteatre, comportava l'enterrament, segurament, en una parcel·la agrícola suburbana, propietat d'algun col·legi cristià, d'algun cristià que dona suport, i això dona peu a tot un creixement topogràfic, ritual, ideològic, que es manté, diríem, fins al segle VI. En aquest sentit, la catedral sempre és l'espai preservat i, en principi, alliberat de tota transformació o de tot procés de cristianització de la ciutat romana. Us vull ensenyar un exemple de Mèrida, perquè penseu en la passió fructuosa, segle III, en tot el ritual funerari, ens està marcant una ciutat, una societat en procés de cristianització, però que té un gran silenci arqueològic. Més enllà de les evidències funeràries, dels sarcòfags, d'inscripcions, no sabem res de la ciutat cristiana del segle IV i fins a mitjà del segle V, a partir de la construcció de les esglésies. Aquest cap de Mèrida, que està aixecant molta polseguera, és senzillament una cisterna a sobre d'una casa romana
que en segona meitat del segle IV decoren les parets amb una iconografia, el famós crismó, que fa pensar que aquí podria haver una mena d'oratori privat en l'àmbit d'aquesta transició del cristianisme de religió perseguida a cristianisme de religió oficial. Per tant, ens hem d'imaginar aquest mateix escenari de Tarragona, però no podem aportar moltes dades. Aquesta imatge molt antiga d'una empresa del poble de Reus, aquí hi ha un treballador seu, de definició, no? Ens serveix molt bé per tenir aquesta escala, aquesta dimensió urbana de l'arquitectura de la gran catedral, la catedral més gran de Catalunya, com cap perfectament en la placeta de 2 hectàrees de culte a l'antic emperador August. No? Per tant, tot el projecte catedral, un projecte que té 20 anys de trajectòria, entén la catedral com un conjunt matrimonial, no només el recinte, sinó els carrers adjacents. Ara mireu que us ensenyo ceràmica. Això són unes diàntries que provenen d'un abocador del subsol de l'antic hospital de Santa Tecla, el que avui és el Consell Comarcal. Jo diria que de moment són els vestigis d'iconografia cristiana més antics que potser hem trobat a la part d'alta de Tarragona, que ens està reflectint tot un procés. No sabem si és ideològic o una moda estètica, no? Però ens està reflectint a mitjà del segle V tot un procés de transformació que a la part d'alta de Tarragona es manifesta més tard. Es manifesta 150 o 200 anys després del suburbi del riu Francolí. Es manifesta també per la nostra pròpia incapacitat com a arqueòlegs de llegir, d'identificar com es va transformar la gran seu de la província imperial de Roma amb una seu cristianitzada i una seu adaptada al seu context històric de transformació. Això ve relacionat amb un projecte que estem fent ara, que d'alguna manera està fent un treball de final de màster, estudiant les ceràmiques d'una excavació antiga d'ençatge real de meitat del segle V, de meitat del segle XX sobre un abocador de meitat del segle V. Aquest abocador, en el gros de la català, ens està donant molta informació cultural, econòmica, a la vaixella de taula que venia del nord d'Àfrica, de vi, oli, espècies que compraven al nord d'Àfrica, a Itàlia, a Palestina. Però, a més, ens està dient una cosa molt rellevant, que tot aquest procés està transformant-se. Perquè en el moment en què estem veient com tota la decoració arquitectònica de l'antiga plaça de recinte de l'emperador està trencant, s'està esmicolant aquesta imatge de la seva dreta, és una columna del porticat que és aprofitada per construir plaques de paviment o plaques de paret. Els trossos de famosos clípios de Júpiter al món són apedaçats i llençats. Els frisos dels temples són seccionats i el que no vol aprofitar també està aparegut de forma residual en el subsol de la ciutat. En aquest sentit, el gran dubte que tenim nosaltres és com passem a interpretar el procés de transformació de l'antiga plaça del culte de l'emperador, on també hi havia un temple flavi, això ho coneixem tots, com arribem a llegir aquesta evolució temporal des del segle IV fins al segle XII. Tenim molt clar que entre el segle VIII i el segle XI l'activitat constructiva seria escassa, però en època visigoda seria molt determinant perquè no es pot entendre l'urbanisme i l'escenografia de la ciutat medieval sense entendre què va passar en època visigoda. I aquest és un dels grans reptes que portem 20 anys treballant i ens és molt difícil. Ens és difícil fonamentalment perquè la pròpia construcció de la catedral medieval va eliminar la major part dels vestigis de l'època visigoda. En canvi, els vestigis d'època romana, també per la seva pròpia solidesa arquitectònica, estan molt més ben conservats. El principal fenomen de transformació és aquesta plaça de 2 hectàrees d'extensió, dos camps de futbol. Observem a partir de mitjans del segle V la presència de grans abocadors de ceràmica.
en el claustre de la catedral i sota del Consell Comarcal. Això pot semblar anecdòtic, però en una plaça sagrada, vostès han de pensar que el culte romà es fa a la plaça i no es fa dintre del temple, no es pot posar un abocador de residus com ara tindríem a Llorito o com tindríem la planta incineradora de Constantí. Per tant, aquesta plaça ja no és un espai sagrat. Al mateix temps, estem veient com els elements decoratius, que avui en dia podem veure en el Museu Arqueològic, en el Museu Arqueològic, que també hi ha fragments aquí, i en el Museu Bíblic, es comença a desmuntar. Per tant, sense saber realment el per què, els arqueòlegs veiem la transformació arquitectònica que sempre és la fase posterior d'un canvi ideològic precedent, no? I que moltes vegades no podem precisar el temps que transcorre entre el canvi funcional i el canvi arquitectònic. Això és molt important. Realment això ho hem de situar en el seu context. Us recordeu una miqueta d'història antiga, el 409 després de Crist, entra, hi ha una gelada que el riu Rin queda congelat, els pobles germànics, sueus, vàndals, alans, entren a la Brava i arriben els passos pirinencs, arriben a entrar a la península ibèrica. Mentrestant, els pobles visigots, els visigots, que havien entrat el 380 per Romania, eren uns pobles germànics, però aliats de l'imperi romà en decadència, que es veien obligats a contractar els antics invasors germànics per formar part de les tropes de l'imperi. Això és molt important perquè en la Hispània de la primera meitat del segle V després de Crist, Tarragona i part de la Tarraconensis era l'única província hispànica sota control de l'imperi. La resta, la Lusitània, la Bètica, estava ocupada pels sueus, els francs, els alemans, els vàndals, i era una miqueta en poti-poti. Aleshores, en aquell moment, Tarragona, com havia estat en l'època dels generals Escipions, es converteix en el port de Roma i en un lloc estratègic a partir del qual les tropes de l'imperi, amb l'ajut dels visigots, intenten reconquerir la península hispànica. Això és tot un procés complex, que no detallarem, però sabem que Tarragona era el lloc on hi residia el comte d'Hispània, on hi residien els alts càrrecs militars hispànics, i a més, una altra font, del 419, ens està parlant de l'existència d'un episcopi, ens està parlant de la importància de la influència de l'Església en el dia a dia social i polític de la ciutat, i ens està una societat en transformació que segurament afectava la part alta i que nosaltres encara no acabem de dibuixar del tot. Aquesta seria la darrera gran inscripció de l'imperi que es fa a la Tarragona, 467. Fixeu-vos que és una inscripció que ja no es fa en un bloc de marbre d'única rara, es fa sobre una placa que antigament era el frontal d'una font. Es tapa el forat central de la font i el text dedicat als senyors, als nostres emperadors Leonis i Antoni, s'adapta al forat d'aquesta antiga font. Això també us ha de fer una idea, una reflexió de com era aquest imperi en decadència o en adaptació, en transformació o en involució. Això no ho entenem, no? Però realment això ens està dient, junt amb altres coses, la incapacitat de la ciutat, capital imperial, de mantenir en ús el circ, l'amfiteatre, el teatre fet fins que ha desaparegut, les grans termes públiques al carrer de Sant Miquel a partir de mitjans del segle V fan llufa i per tant és una ciutat que acaba de culminar un procés de crisi i de regressió que ja havia començat a finals del segle II amb la pesta antonina i amb la crisi econòmica del territori. És un complex lent que però que a poc a poc anem dibuixant. La ciutat que no existeix, quin és el paper que té l'acròpolis o quina és la possibilitat o la capacitat del projecte catedral d'intentar dibuixar aquest procés? És un procés de recerca condicionat per la pròpia toponímia antiga de la ciutat. O sigui, amb la famosa maqueta que tenim al Pallol d'aquesta ciutat esplendorosa del segle II,
si ens traslladem al segle V, és realment una ciutat dividida en dues parts, com també ho era la Tarragona medieval, la Cuna moderna, i com ho va ser fins a l'Eixample de Tarragona de mitjans del segle XX, que va ser el moment en què la ciutat aconsegueix recuperar aproximadament la fesomia de l'antiga ciutat romana. És, per tant, aquest procés de bipolarització que també havia existit en una ciutat ibèrica i romana en l'època dels Escipions, on tenien un campament militar a la part alta i un port dinàmic a la part baixa. Després la ciutat s'unifica a partir de Cèsar i August i la ciutat es torna a dividir a partir de segle III, segle IV, més o menys. I aquestes són les dues grans àrees. La zona suburbia de Francolí és l'espai d'expressivitat cristiana associat al culte martirial, a l'arqueologia funerària. La part alta comença a ser un espai de cristianitzat, on podem esbrinar la transformació de la ciutat, en el moment en què l'imperi ja no té prou capacitat per administrar i protegir l'antic espai de la seu del Consell Provincial i del CIR. Quan comença això? Jo crec que és a partir de mitjà del segle V, quan les necessitats militars de l'imperi permeten la instal·lació de l'exèrcit romà a la part alta. De la mateixa manera que els turcs espanyols, o si penseu en els fets perseguidors, van provocar una rebel·lió perquè els soldats castellans s'instal·laven a les cases dels catalans, sabent per l'esforç que els exèrcits del segle IV i sobretot del segle V són exèrcits molt mòbils que s'instal·len a l'interior de la ciutat. Evidentment, el millor espai podria ser la part alta, com ens estan indicant aquests abocadors de les deixalles, de la norma militar, dels aliments i de les begudes que necessitaven els soldats. Sempre són els més ben pagats d'una comunitat i, per tant, els més ben servits. Com lliguem això amb l'arqueologia cristiana? Doncs ho lliguem com podem, per començar. Tenim aquesta plaça sagrada en dos temples. El temple dedicat a l'emperador August, que realment es va fer en època del seu successor Tiberi, i aquest temple s'ha de conciliar, suposadament, en homenatge a la dinastia dels emperadors Flavis, que són de la segona mitjana del segle I, que són els dos temples que rivalitzaven en la escenografia d'aquesta plaça. Les escales de la catedral, les escales del Pla de la Seu, estarien aquí sota, perquè us feu una idea. En vermell no veu marcada, senzillament, la planta de la catedral. Són dues realitats arquitectòniques diferents que predeterminen un tractament urbanístic, històric, posterior, diferent. I és on entra en joc el projecte catedral. Tenim, a partir de 2007, les prospeccions geofísiques, les excavacions, hem estat fent models en tres dimensions, difusió, etc., estudis epigràfics, tot això forma part de la nostra dinàmica silenciosa, diguem-ne, científica, i al mateix temps hem acompanyat les prospeccions en el subsol. Recentment hem estat documentant amb escàner làser la gran cisterna del jardí del claustre de la catedral, etc. I això ens permet conèixer la relació constructiva entre la catedral medieval i el temple d'August. Quin és el problema? M'expliqueu què passa entre el segle IV i el segle XII, al vell mig de la nau central de la catedral actual? Doncs depèn d'un sondeig de 60 metres quadrats que vam fer l'any 2010. Aquesta és la realitat. Si entre 180 el cristianisme va ser la religió oficial de l'imperi, quin seria el destí del temple d'August a partir del 380? No ho sabem. El que sí que sabem, per aquesta petita excavació que vam fer el 2010 a la catedral, on vàrem documentar la plataforma, gairebé una capa de ciment autonivellant per construir el temple, vostès han de pensar que el paviment de la catedral està uns 68 centímetres per sota del paviment de la gran plaça romana. Per tant, del temple que hi havia al mig, no hi ha res. Doncs l'estratigrafia d'aquest mur ens està dient que el temple d'August no hi era en aquesta època. Qui el va desmuntar i quan el va desmuntar, no ho sabem.
segurament és el poder episcopal, o sigui, la suposició, que és el que gestiona la successió, l'herència visual i iconogràfica de l'arquitectura i l'urbanisme del poder. El poder imperial desapareix i el poder episcopal cristià, que no sabem ben bé en quin moment estava de la segle IV i durant la primera meitat del segle V, ocupa l'espai de més preeminència escenogràfica i ideològica de la ciutat de Tarragona. És un procés que costa molt de definir i de datar. Datar amb monedes, datar amb ceràmiques, si fóssim molt abundants ho tindria més clar. Però realment arribem a la conclusió de que aquest temple no era útil en la ritualitat i en l'escenografia del cristianisme que ocupa la paraula de Tarragona. Per què no era útil? Bàsicament perquè hi ha un canvi de forma. El culte pagà és un culte que es fa a les places i els temples és com un petit absis, la capella o el presbiteri. En canvi, el culte cristià ocupa l'interior de l'edifici. Segurament, en el temple d'August, hi ha un moment que era un espai insuficient per albergar el ritus o la litúrgia cristiana. Al mateix temps, des del punt de vista econòmic, és un edifici gairebé tot de marbre, de l'única rara, per tant, és una mina econòmica, perquè el seu desmuntatge és una font d'ingressos, perquè tu pots reciclar materials de marbre i vendre'ls. Passem a les teories, no? Quin seria i en quin moment no ho tenim de tot clar. Veiem que és començament del cinquè, inici del sisè, però hi ha un membre del meu equip que diu que no, que és més tard. O sigui, entre nosaltres mateixos no ho tenim clar. Però hi ha un moment en què aquest episcopi, diguem-ne, que creiem que amb el bisbe Ineri o amb el bisbe Titianus, començament del segle cinquè, era un recinte episcopal en català, amb secretaria, amb arxiu, amb cancelleria i tot, hi ha un moment que decideixen fer un centre episcopal nou a la part alta, ocupant l'espai més simbòlic i històric de la ciutat. No? Quan seria això? Potser el començament del sisè, potser relacionat amb el Consell Episcopal del 516, o potser ens equivoquem. No? Però la teoria que estem treballant és que la gran catedral visigoda seria on hi havia l'antic temple Flavi, a sala axial, un possible baptisteri que intentarem demostrar en els propers dos anys, que de moment estem fracassant, però que és la nostra línia de recerca, i un possible palau episcopal, com el que tenim aquí al Pla del Palau, doncs aixecat en època visigoda. Complexes episcopals d'època tardor romana, de finals de l'imperi o d'època visigoda, ja a patades a dins de tot l'imperi. És una realitat freqüent i que existeix a totes les ciutats. En alguns llocs es conserva millor i en altres no. Els que hagueu visitat el conjunt de les esglésies de Sant Pere de Terrassa, jo diria que és el millor centre episcopal de la Mediterrània Occidental. A Barcelona, a subsol, també té el Pont de Sic, i a València, no? Però és una realitat complexa perquè les ciutats històriques contínuament edifiquen i transformen el seu passat. La nostra teoria és que en aquest context sempre mireu una mica la relació. I això ens ajudaria a entendre aquesta mateixa relació que en el moment en què els comunitats catalans promouen una recuperació demogràfica, política i simbòlica de la ciutat de Tarragona, que cal la independència, entre cometes, en relació al seu bisbal de Narbona, el projecte dels comunitats catalans és construir de nou l'antiga, la nova seu episcopal, metropolitana i primada de les Hispànies. D'aquí aquest projecte, era més un membre de la gran catedral medieval de Catalunya, no? Romànica, molt tapada per totes les capelles, però és una gran catedral romànica que acaba amb la fase gòtica. Per tant, el mateix estudi o plantejament tipogràfic del segle I serveix per al segle VI i serveix per al segle XII. No serveix per arquitectura civil. Quan entres a la carrer Major, fixeu-vos que des de simetria es desvia. En canvi, els fotògrafs del món eclesiàstic mantenen perfectament l'estudi topogràfic de la ciutat de Roma. Què en sabem d'aquests espais? Doncs
la proposta pedagògica, que és la que hem penjat a les xarxes i que vam presentar en l'audiovisual en la inauguració de la capella de Santa Tecla, no? En aquest sentit, és tres focus principals: la catedral medieval, el palau arquebisbal i el cementiri. Després de la desaparició de l'imperi romà, poden aparèixer, que diem, les àrees funeràries privilegiades dintre de les ciutats, com antecedents de les sagreres medievals. No? En canvi, sembla ser que el gran cementiri del poble a l'època visigoda ja no seria a la zona del Francolí, sinó seria a la zona del Mas Carimbau, en Tarragona 2, al voltant de l'Escola Pax. Que si mireu la línia recta, està molt més a prop de la part alta que no del Francolí. No? O sigui, és un canvi, però les elites, que això es veu molt bé a València, les elites polítiques i eclesiàstiques, a diferència del segle IV i del segle V, que s'enterraven al Francolí, ara podria ser que s'enterressin a la part alta. El que és el cementiri de la ciutat de Tarragona fins a la Guerra del Francès. La Guerra del Francès fa que posem el cementiri a Francolí, però realment el cementiri medieval modern de Tarragona és a partir de les Coques i voltants. Per què això és així? Aquí ja entra la discussió teòrica i historicista, perquè les despulles de Sant Fructuós, de l'Alcúri i Sant Eulogi, que estaven al Francolí, possiblement amb l'emergència del poder episcopal, que intenta regular la litúrgia cristiana al voltant de les catedrals i no al voltant de les seus martirials, trasllada les relíquies, una part o totes, les portaria a la catedral de la part alta com a epicentre, com a reclam pel nou culte dels seus episcopals. També podria ser que algunes d'aquestes relíquies s'haguessin difós per l'imperi. L'església litoral de l'Andreu fa un seguiment de totes les esglésies advocades a Sant Fructuós. A segle VI hi ha un fenomen de comercialització amb més o menys prudència de les relíquies. Al final del segle VII, no, del segle VI, inicis del VII, es construiria la basílica de l'amfiteatre que commemora el lloc del martiri, el locus martiri. Potser aquí hi ha algunes relíquies, no ho sabem. Però realment el factor que modifica tota aquesta ritualitat, tota aquesta nova escenografia urbana, és les relíquies i la seu catedralícia. Això és un fenomen de segle VI. En segle IV, segle V, hem de girar la mirada cap al Francolí. No? Aquesta és la realitat. Per tant, tot allò que intentem trobar a la catedral, bàsicament és el món visigòtic. Podeu dir-li per a cristià, també li podem dir visigòtica. I en aquest 3D, bueno, una hipòtesi esbojarrada del Palau de l'Episcopi, Santa Tecla de Vella, que és medieval, que la gent s'ha situït, i la idea era, com passa en altres grans complexes episcopals, que l'episcopi no és un sol edifici, són diversos que estan ocupant diferents espais. No? Per tant, existència de seus episcopals amb esglésies, corredors privats que comuniquen amb el Palau de l'Arcabisbe, és molt habitual. Aquí ens faltaria el palau del cop del dux visigot, el poder civil, el poder militar, que no sabem on està. Si visiteu el subsol de Barcelona, allà diuen que hi ha palau episcopal i palau visigot. Si visiteu Girona, Girona és molt semblant a Tarragona. A dalt el temple, catedral romànica i catedral no sé qual. No? Baixeu les escales, hi ha aquell edifici tan gran on hi ha una geladeria, si demaneu a vos clavant, que és caríssima. En el subsol d'aquell edifici diuen que hi ha el palau del comte Visigot. Per tant, teniu poder religiós, poder polític al davant, ocupat a plaça, com molts pobles que teniu l'església i ajuntaments. I aquesta és la realitat que emergeix a comptagotes a mesura que anem treballant, no només aquí de la catedral, sinó tot el col·lectiu d'arqueòlegs que hi ha a la ciutat. L'art, el món funerari, és molt habitual, o ha estat molt habitual, la recuperació de mosaics, diguem-ne, pagans, en la part alta de la ciutat. Perquè aquests elements són elements que estan transportats, segurament, de la zona del Francolí i es porten a la part alta de la ciutat per ennoblir els enterraments d'aquest cementiri incipient del segle final del V, segle VI.
no? I tenim molts casos, no? Que alguns estan exposats en el Museu de Ciutat. Per tant, són elements que ennobleixen, perquè hem de pensar que estem en un context històric molt sincrètic, on d'un dia a l'altre no es canvia ni de sensibilitat religiosa, ni de conductes humanes, ni de tradicions artístiques. Tot és una cosa, és un aiguabarreig que dura, perquè dura. Al mateix temps, trobem dintre d'aquest món funerari diferents enterraments documentats pel professor Hauschild a la zona dels Jardins de Santa Tecla, i un altre element recentment estudiat pel doctor Gómez Pallaret, pel Déu Muñoz, sobre una tomba, que és una tomba secundària, una mena de urna incinerària, amb una inscripció de l'any 1460, que en descriu, sembla ser que fil per una banda, l'epitafi funerari del bisbe Ciprià, no? Sí. Ciprià, que estava enterrat, no? Incendis de reconensis quimitatis d'episcopi. Aquest seria un bisbe d'època visigoda enterrat a la zona de l'Arsia del Català, no ho sé molt, que la seva tomba hauria de fer nota, però com que era un bisbe, el van agafar les despulles, les van posar aquí en 1460, i com era un bisbe de fred, la seva urna està encastada en la paret de l'absis romànic del 1200 i pico. No? S'ha fet l'estudi de Carboni XIV, no, Andreu? I coincideix amb l'estudi epigràfic. Per tant, és una prova més d'aquest cementiri privilegiat de la noblesa, diguem-ne aristocràtica, diguem-ne també cristiana, que s'enterra en aquest espai de privilegi en confrontació amb el gran cementiri que estaria a la muntanya de Sant Pere de Salades, cap a l'Olimpia. En canvi, aquest sarcòfag, que també forma part dels orígens de les arrels de l'arqueologia cristiana que es discuteix molt sobre ell des del segle XIX, el famós sarcòfag de Bethesda, no crec que pertanyés a aquesta zona funerària. Que la seva cronologia hauria de ser de la necròpolis de Francolí i en tot un procés que està molt ben estudiat per la professora Montserrat Claveria, la construcció d'arquitectura medieval s'ennobleix, es privilegia, incrustant elements per als cristians de sarcòfags a les seves façanes. En el cas de Montserrat seria Sant Feliu de Girona. Jo crec que aquest seria un sarcòfag de la zona de Francolí que en el moment en què es construeix la catedral medieval el traslladen cap aquí dalt. Dic això perquè la majoria dels sarcòfags que s'han trobat o en els jardins de Santa Tecla o quan es va excavar la capella del Corpus Christi el 1800 i pico són sarcòfags d'iconografia pagana, tots. En canvi aquest està a la façana medieval. Què en sabem d'aquest temple, d'aquesta catedral visigoda? Bé, hi ha una teoria d'un company que diu que la catedral també podria estar a la zona de l'Arrovellà, davant de l'Incat, no? No està fent més a conferència. Llavors, el que sabem d'això és que no en sabem gaire, tampoc. Tenim la sort o mala sort que aquest espai, que apareix esmentat en documentació de finals del 7è, o no sabem el 8è, doncs va ser excavat per cert navegador, tots els treballs del professor Ricardo Mar i del Bulo han presentat propostes de com seria aquest temple Aedes Flavi a finals del segle I. És la zona, jo diria que és l'espai de més prestigi polític i religiós de la capital provincial, més fins i tot que el temple August, que és una simbologia que està relacionada amb els orígens de la ciutat, amb el gran emperador que va fer el canvi polític, el gran emperador que va dignificar la ciutat de Tarragona, però realment allò que significa el simbolisme polític i administratiu de la gran capital romana és la Sala Flàvia, la província romana més extensa de l'imperi romà fins a la reforma de l'emperador Dioclecià a mitjà del segle III. Per tant, el gran poder polític, penseu que els romans com altres coses, no barrejaven el poder polític amb la religió. En aquest cas, aquesta dualitat arquitectònica, jo crec que en aquest espai era el gran espai de decisió política religiosa de la província.
seria un espai que, a diferència del Temple d'August, podria presentar una amplada útil d'uns 28-29 metres. El Temple d'August presentaria una amplada útil, jo crec que no arribaria als 20 metres, perquè el que hem trobat en les dimensions, més la restitució del podi, més les dimensions de la cel·la, no crec que fos un temple apte per al culte a l'interior, el culte cristià a l'interior. D'aquí, aquesta escenografia que ens dibuixa o ens preludia l'urbanisme medieval. No? Heu de treure el temple d'August en aquesta imatge, no? Perquè no existiria al segle VI, la situació de Serra de Villador, que va afectar el cementiri dels Calatges, que és una altra realitat, i això no ho parlarem, és el que permet la documentació d'aquesta gran sala, el pati de la secretaria de la fusteria, no? Que si Déu vol i ens toca la loteria, hi ha el desig de cobrir una teulada, una coberta, i integrar en el discurs museogràfic el nou museu diocesà. Suposo que abans de jubilar-nos. La meitat de la sala axial, la meitat d'aquest temple, és un pati, està aquí, i arribaria a limitar, amb la capella de Santa Tecla de Mina. No? Aquest és un espai que properament netejarem de trastos, que il·luminarem, dibuixarem, reinterpretarem, que no ho podem fer revisionisme. Parlar d'excavacions fetes fa 100 anys és jugar amb avantatge. Llavors, intentarem aprofitar al màxim. Si no m'equivoco, les excavacions de Serra de Villador són l'any 1933. Doncs a veure si en el centenari del 1933 podem acabar a fer alguna cosa. No? És un espai on volem intervenir. Aquestes fotos, penseu, estan fetes abans de la neteja del condicionament del jardí, però és que no en tinc més. Aquest espai també volem fer una excavació arqueològica 2025, si tot va bé, amb el desig de trobar la relació arquitectònica entre la paret del temple Flavi, si es queda alguna cosa, i la construcció de Santa Tecla de Vella, perquè una de les altres incògnites és quina va ser la primera catedral d'època medieval a Tarragona, que no va ser la Carabanyer, sinó va ser una catedral de campana. Però a partir d'aquí hi ha moltes teories. L'altre gran element, que també passa una mica desapercebut en la ciutadania i en les rutes turístiques, són les grans aules visigodes del Col·legi d'Arquitectes. No? Que ja en Xavier Quiró, en 1994, va ser plenament conscient de la seva rellevància amb l'arquitectura de l'època i que ara són reinterpretades com a possibles restes del Palau Episcopal. En Xavier Corella va dir que això era un gran edifici públic, un palau. No hi havia elements, aleshores perdissin un palau civil o un palau religiós. Penseu que quan s'edifica aquest espai que coneixem en part, s'obre un carrer romà que travessa la gran paret de la plaça sagrada, Flàvia, i segurament a través d'una porta, que és que tingueu relació amb la família del procurador Elias, podeu visitar, es comunicava amb un gran absis que a partir de la documentació medieval sabem que aquest absis encara està en peus al segle XII. No? Per tant, no? Tot això està relacionat amb tota una tradició arquitectònica de tipologia de palaus civils que passa després a la tipologia de palaus episcopals. No? I per tant, si no n'hi haurem trobat, aquesta és una de les teories que està conformant la recerca i la interpretació de la cel·la. I amb això acabo, i no m'ho trobo sempre, però no. I acabo amb un cansell, amb una inscripció cristiana, que després és aprofitada com a cansell, aquests elements que separen els espais del presbiteri, de les naus i les esglésies, i acabo amb una barreig de Photoshop, no? De com aquesta seu medieval, no? S'insereix a l'antiga seu
imperial de la província hispànica, de la província més extensa de tot l'imperi romà. La construcció de la catedral medieval va aprofitar sàviament la fonamentació del Temple del Mons. No hi ha res edificat en aquest seu medieval, no hi ha res decidit a l'atzar. Tot és un projecte molt savi de reaprofitament de l'arquitectura imperial romana, a la vegada que va comportar la desaparició dels elements d'arquitectura visigoda i que permeten que en el futur, si aquesta ciutat és conscient, pugui tenir un museu diocesà que no només preserva i difon el patrimoni eclesiàstic, sinó que pot preservar i difondre l'arquitectura de l'imperi amb una capital hispànica. En aquest sentit, aquesta dualitat que presenta Tarragona, com sempre, no prou reconeguda, és la capacitat d'explicar espais diagonals que reflecteixen no només la evolució històrica urbanística, sinó també la transició ideològica entre el món clàssic i el món cristià. I de moment, fins aquí el tema. Gràcies. Aquesta cisterna del Pla de la Seu, tradicionalment associada a la reforma dels aqueductes del segle XVIII, no? Amb les dues fonts, amb la portada d'aigua sota els auspicis dels bisbes Santian i Armanyan. Nosaltres el 2010 vam deixar a mirar. El problema és que està arrebossat, reparat en èpoques posteriors, no? Però la factura semblava d'època contemporània, modern, no? S'hi aprofitava, no? Jo també tenia la teoria que la cisterna dels jardins de la catedral era una cisterna d'un castellum aquell d'època republicana. I vam deixar i la teoria no es pot demostrar. O sigui, això és el pa de cada dia. També és possible que aquesta cisterna sigui una cisterna menor en època romana i que en època moderna s'hagi enxamplat des del que realment possiblement ens fa desaparèixer aquesta estructura. Perquè, clar, té un gran sentit que hi ha una necessitat de Calleia, que és una recol·lecció de totes les aigües que ens venen del sector, per dir-ho d'alguna forma, del Palau Arquebisbal, del seminari, en forma d'escorrentia que s'estiguin canalitzant per dirigir cap a la part baixa de la secció. Quasi que l'hem d'inferir. Si penseu, per exemple, en l'urbanització de la plaça de la Pagesia, no? Que la van fer fa vam posar unes reixes d'alumini d'aquesta terrissena, no? Amb 20 centímetres d'amplada que recollia l'aigua de la pluja i el primer quart tots els magatzems i pàrquings es van inundar. No? Bueno, per això, l'arquitectura pública romana ara creiem que hem trobat una claveguera de desguats que fa 80 centímetres d'ample i 3 o 4 metres de l'alçada. No? És la diferència entre abans i ara. No? L'arquitectura preveu l'evacuació de les aigües de pluja. Coneixem força bé el clavegueram
de la plaça Sagrada. Coneixem força bé la gran del cec. A la plaça del mig se'ns perd una mica. En tot cas, hi havia una propietària d'un comerç allà als Porxos, al carrer Masseria, no? Que quan plovia molt, per aquí passava una claveguera d'aquestes i se li inundava o se li mullava o la botiga. O sigui, tot això és una realitat que està emergint. Gràcies per venir i no sé, ja ens imaginarem alguna cosa.